aquesta crisi, com totes les que hem viscut en el passat, discrimina entre classes. Aquesta crisi colpeja molt més durament a la gent que està sense treball o que ha hagut de baixar la persiana del seu negoci o que cobra un salari que no dona per a passar el mes que els que poden viure de rentes o els que tenen comptes en paraïsos fiscals. Colpeja molt més durament al que està confinat en un pis diminut, sense apenes llum natural, sense bona ventilació, amb els xiquets i amb la iaia, que els que s'han anat des de Madrid a Marbella a passar el confinament en la seva mansió. Toda la razón el señor Martínez. No es lo mismo pasar el confinamiento en un piso de 50 metros que en un chalet en Galapagar. No es lo mismo tener un móvil a la puerta de casa que no te puedan meter en un móvil de un hospital. Y no es lo mismo estar esperando con sufrimiento que te puedan hacer un test para ver tu situación sanitaria o que te hagan, como algunas ministras de Podemos, 3 o 4 test. No es lo mismo, lleva toda la razón.